Bones a tots i a totes, jo sóc en Gerard Diago Font, alumne d'Elies Mossèn Alcover i avui us presentaré un llibre anomenat La pell freda. L'autor d'aquesta obra és Albert Sánchez Pinyol, qui va néixer l'11 de juliol del 1965. La pell freda es va publicar el 2002, tracta sobre dos homes que resideixen en un far d'una illa fantasmagòrica a la qual reben atacs d'uns monstres marins. Ara parlarem un poc sobre els personatges principals. En primer lloc tenim a College, el protagonista. És l'actual oficial atmosfèric irlandès i un home pensatiu. És alegre i està enamorat de la Neris, a la qual maltracta de tant en tant i que intenta per tots els mitjans conservar la seva vida. Llavors tenim a Baptiste Cafó, és l'antic oficial atmosfèric, alemany i de caràcter tossut. Un home de ment primitiva que no atén a raons fora de la violència. Després de viure un any a la illa, s'ha tornat una mica boig. En tercer lloc tenim a la Neris. És un monstre refugiat al far que no té sentiments per cap dels dos homes amb els quals conviu i fa l'amor amb tots dos nois. Canta quan els granotots ataquen per així avisar els seus companys perquè es preparin per al combat. Finalment tenim els granotots, que són els monstres que apareixen entre ombres i no es descriuen amb precisió, cosa que permet imaginar-los lliurement. Personalment trobo que aquesta obra és molt interessant, degut a que la majoria dels fragments són fantàstics, però també tenen parts com quan explica els seus records d'Irlanda i també fa reflexions filosòfiques. Tot això fa que sigui un llibre molt satisfactori a l'hora de llegir-lo. Bé, això és tot, moltíssimes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat. Created using Powtoon.